to have got injured in training and missed the Debo there with his first touches in the Busquets by Dumbia, but Barcelona up. Debo back to more time now that Barcelona have excelled in. Flicked on again by Lozano. Roberts plays the ball through and not controlled. They do a wonderful job. In fact, we should praise them even more. But to Murillo. Colombia just flicking in there with Murillo. Puch. Murillo. Shipping it down. Plays it in and... Desplaçament ara d'Alcalà cap a ningú que la té mullada la pólvora com a davanter del Futbol Club el Girona, atenció que se l'ha emportat Muniesa que pot trencar la centrada, molt bona obertura, atenció Porto que ve opció al costat contrari des d'aquí dalt i quan no fer-ho Collado. Ara se senten crits d'animal Barça, el Girona també compta avui aquesta tarda amb els seus seguidors Prince Boadén o si no doncs intentar doncs donar més volada als laterals, intentar doncs, donar més... Hi havia un forat en aquesta jugada, podia pujar Raúl... Robat, pràcticament Riqui Puig. Murillo, Miranda de nou, pressionat Murillo, titular del Paralà de la segona divisió B, tot i que va ser titular a l'amistós Aralés García. Pilota enrere per Murillo, distribuint cap... La deixa Malcom perquè la torni a penjar cap al segon pal, encara és dins, a veure Ruiz!